En aquesta primera edició de l'Escola d'Estiu del Baix Llobregat ens centrarem en el sistema alimentari arrelat en la producció agrícola i, de fet, en tot el sector primari. Reivindicarem el Parc Agrari del Llobregat com a espai de producció d'aliments de gran importància estratègica a l'entorn metropolità. Coneixerem una mica més la persistència i la capacitat d'innovació de l'agricultura de la comarca i dels sistemes de proveïment de la Gran Barcelona. Recordarem que l'alimentació és una necessitat primària i un dels elements bàsics per a la vida de les persones. Constatarem com en el confinament que hem acabat de viure el sector de l'alimentació ha estat essencial. I reflexionarem entorn la necessitat que l'alimentació sigui elevada al rang de política pública. Per fer això, en aquesta tercera conferència comptarem amb Gemma Francès, gerent del Parc Agrari, que ens parlarà de la producció agrícola al Baix Llobregat durant aquest segle XXI. Quines són la situació i les perspectives. La Gemma és doctora en Economia Internacional i Desenvolupament. Té experiència com a coordinadora de la secció d'estudis rurals de l'ICEA-IET, com a professora associada i investigadora del grup de recerca en desenvolupament rural de la Universitat Autònoma, com a professora associada del Centre d'Estudis Turístics de la Universitat de Barcelona i també com a consultora de la Unió de Pagesos. Gemma Francès, gerent del Parc Agrari, és per tant una persona autoritzada i amb autoritat i coneixement per parlar-nos de la producció agrícola al Baix Llobregat en aquest segle. Bon dia, el meu nom és Gemma Francès, soc la gerent del Consorci del Parc Agrari del Baix Llobregat i amb aquesta ponència d'avui us presentaré el Parc Agrari del Baix Llobregat, eix productiu agrícola metropolità al segle XXI. Primer de tot, us ensenyaré un mapa de l'àrea metropolitana de Barcelona on veieu uns punts de color groc. Aquests punts de color groc és el planejament territorial on indica el sòl rústic protegit de valor agrícola. Com vegeu, la major part d'aquests punts grocs estan concentrats al Baix Llobregat i concretament al Parc Agrari. El 81% del sòl rústic protegit de valor agrícola de l'àrea metropolitana de Barcelona és el Parc Agrari del Baix Llobregat. Per això, sempre diem que el Parc Agrari del Baix Llobregat és un pol d'activitat econòmica hortofrutícola a l'àmbit que ens pertoca. Una informació bàsica sobre el Parc Agrari. La superfície del Parc Agrari és d'unes 3.500 hectàrees, principalment destinades a la producció d'horta, amb unes 1.356 hectàrees. També hi ha hivernacles en una menor superfície, 59 hectàrees, que també produeixen producte hortícola, seguides de farratges i cereals i sobretot també fruiters. També tenim planta ornamental amb unes 11 hectàrees. Per tant, dintre del que seria la superfície del Parc Agrari, la superfície agrària útil estaria formada per aquestes aproximadament 2.000 hectàrees. El Parc Agrari del Baix Llobregat també té ramaderia. Si bé és marginal, no és poc important. Aquesta ramaderia és sobretot oví i aproximadament, segons les estimacions que tenim, hi hauria aproximadament uns 17.000 caps d'oví. Pel que fa a les explotacions, segons el darrer cens de les eleccions agràries, tenim unes 250 explotacions professionals. En la totalitat de l'àmbit del parc s'estimen que hi ha unes 500 explotacions, per tant, la meitat d'aquestes serien agricultors professionals i l'altra serien agricultors o ja sigui a temps parcial o per hobby. Pel que fa a la dimensió de les explotacions, estem parlant d'explotacions entre una dimensió de 3 a 10 hectàrees en la seva majoria. Això per horta tampoc és que sigui una dimensió petita i el que sí que estem veient, com passa a la resta d'Europa, és que hi ha un procés de concentració cada cop més important. Actualment podríem dir que entre unes 6-10 empreses agràries tenen més d'unes 20 hectàrees de terreny. Pel que fa a l'ocupació, l'horta és un dels sectors dintre de l'agricultura que genera més ocupació. Aproximadament estimem uns 1.200 treballadors i també és important destacar que són treballadors
que estan relativament de forma permanent, perquè la producció al parc agrari no para. És una producció, és un conreu de quasi 365 dies. Horta d'hivern, horta d'estiu, per tant, és una rotació pràcticament constant. Això fa que el mercat laboral també, en certa manera, sigui relativament constant al llarg de l'any. El volum de la producció estimem entre uns 50 i 80 milions d'euros anuals. Qui forma el Parc Agrari del Baix Llobregat? El Parc Agrari del Baix Llobregat està format per aquestes 250, més o menys, que deien professionals agraris, que es constitueixen en diferents formes, ja sigui empreses, cooperatives agràries i altres entitats agrícoles. Aquestes empreses cooperatives i altres entitats agrícoles, algunes d'elles són referents dins de la producció hortícola tant a l'àmbit de Catalunya com a l'àmbit espanyol. Són professionals que potencien productes identitaris. El més conegut podria ser la carxofa, però també tenim altres productes importantíssims i identitaris, com poden ser les cireres del Baix o els espàrrecs a Gavà, i també la producció de tomàquets a lo que seria la zona del Delta, sobretot als municipis de Viladecans i Gavà. Són empreses que, evidentment, busquen la innovació productiva per mantenir la seva viabilitat i la seva supervivència. Empreses que diversifiquen. Al Parc Agrari del Baix Llobregat, com us comentava, hi ha una diversitat de producte hortofrutícola. Aquests que us comentava, carxofa, cireres, són destacats perquè són productes amb una forta identitat local, però també hi ha productes diversos des de tot el que serien bràsiques, col, coliflors, etc., a tot el que serien carbassons, a tot el que seria tomàquets, a tot el que seria altra producció. A més de la diversificació, també veiem diferents formes de comercialització. Comercialització a l'engròs a través de Mercabarna i comercialització directa de productor a consumidor. Aquí els canals són diversos, des dels mercats municipals a mercats de pagès, a cistelles o a comandes directes a través de grups de consumidors, sobretot amb ecològic, i ara amb la Covid cada cop més, arran d'una demanda de la població per rebre comandes directes, sí que hi ha hagut alguns pagesos i pageses que estan tendint cap a aquesta provisió directa a través de cistelles al consumidor final. La quarta característica a mi m'agrada destacar-la molt perquè són empreses o són professionals, millor dit, preocupats per la gestió eficient dels inputs i els mètodes de producció integrada i ecològica. Gran part dels agricultors professionals del Baix Llobregat tenen assessoraments de les anomenades associacions de defensa vegetal del Baix Llobregat i fan agricultura integrada. Què són les associacions de defensa vegetal? Són agrònoms que tenen com a objectiu lluitar contra les plagues d'acord amb els principis de la gestió integrada de plagues i la utilització racional dels productes fitosanitaris. Penseu que la regulació, sobretot de la Unió Europea, per l'aplicació de productes fitosanitaris, herbicides, etc., cada cop és més estricta. I el paper que fan aquestes associacions de defensa vegetal són importantíssimes per buscar aquesta gestió eficient. Les associacions de defensa vegetal són organitzacions privades sense finalitat de lucre, formades per els propis pagesos amb el suport de l'administració. I, com us dic, fan un paper essencial per la millora de la producció dintre de l'àmbit del parc agrari. També una altra característica que jo crec que és molt destacable és que el Baix Llobregat són punters en producció ecològica de fruita i horta. I aquesta dada és molt interessant. Som el 12% de la producció ecològica de fruita, tenint el 2% de la superfície d'aquesta producció, d'aquest cultiu. Per tant, què és i què ha de ser el Parc Agrari del Baix Llobregat? En primer lloc, ha de ser una àrea econòmica especialitzada en la producció d'aliments i en la producció d'aliments de proximitat. Penseu que el que hi ha al Parc Agrari és horta i és fruita, que va directament al paladar dels consumidors. Per tant, aquest element és
és un referent, s'ha de destacar. Per què? Perquè tenim al voltant de l'àrea metropolitana de Barcelona un lloc de producció estratègica d'un producte estratègic que són els aliments. A més, el parc agrari està format, com us deia abans, per empreses privades, cooperatives, que treballen en un sòl que és privat, és a dir, la majoria del sòl del parc agrari és privat i els pagesos o tenen aquests terrenys en propietat o en arrendament. Per tant, fan una activitat per dur un producte al mercat, un producte que ha de ser valorat d'acord amb aquest valor del treball que ells generen. Un espai agrícola de gran importància estratègica davant dels reptes del creixement urbà i nosaltres, aquí envoltats, aproximadament d'una població, com també veureu després, d'uns 800.000 habitants, sense comptar amb l'àmbit o amb la ciutat de Barcelona. Un espai que ens permet mantenir i potenciar els serveis ecosistèmics, claus per garantir l'adaptabilitat del territori, és l'anomenada resiliència. Un espai que es preserva gràcies a la creació, el 1998, de la figura del Parc Agrari del Baix Llobregat. Aquesta figura del Parc Agrari del Baix Llobregat es sustenta sobre l'anomenat Pla Especial de Protecció i Millora del Parc Agrari del Baix Llobregat. És un ordenament jurídic de planejament que el que diu és el que es pot fer i el que no es pot fer dintre d'aquesta àrea que està dedicada a ús agrícola. El Consorci del Parc Agrari del Baix Llobregat és l'ens de gestió encarregat de vetllar per el compliment d'aquest pla especial i, a més, potenciar l'activitat agrícola. El Consorci del Parc Agrari està format per la Unió de Pagesos i per entitats públiques, com és la Diputació de Barcelona, la Generalitat de Catalunya a través del Departament d'Agricultura, el Consell Comarcal del Baix Llobregat, l'àrea metropolitana de Barcelona, que ha entrat al 2020, i els 14 municipis que formen o que estan dintre de lo que és l'àmbit del Parc Agrari del Baix Llobregat. Com es fa aquesta gestió? A través d'un pla de gestió i desenvolupament, que seria el full de ruta que tenen els treballadors del Consorci per aconseguir aquests objectius de compliment del pla especial i de potenciar l'activitat agrícola. A continuació, us explicaré a grans trets què fem el Consorci per acomplir aquestes finalitats que us comentava anteriorment. I això us ho diem a través de 3 eixos principals. El Parc Agrari volem que sigui un protagonista a nivell territorial, un protagonista a nivell productiu i un protagonista de la política alimentària metropolitana. Per aconseguir-ho, què tenim? Tenim un projecte territorial que és únic, és a dir, pràcticament a cap lloc del món l'administració pública, juntament en aquest cas amb un sindicat agrari, ha aconseguit tenir una àrea protegida per la producció d'aliments, per la producció hortofrutícola. El Consorci del Parc Agrari té un pressupost al voltant d'1 milió d'euros. La nostra seu està a Can Comas, és una masia que està al Prat de Llobregat i hi treballen 11 treballadors, més també el Servei de Control de Mosquits del Baix Llobregat. També des de fa 3 anys està l'Institut Les Salines fent un mòdul pràctic d'agroecologia. També dintre de Can Comas tenim a les associacions de defensa vegetal que us comentava anteriorment i també presta servei dintre del que és l'àmbit del parc agrari el servei de vigilància. El servei de vigilància està format per un equip de 2 persones que treballen des de les 6 de la matinada fins a les 10 de la nit vigilant o veient que s'acompleixi el pla especial, és a dir, fan vigilància per evitar robatoris, per evitar abocaments, etc. Per altra banda, a nivell agrícola, com us deia anteriorment, hi ha una producció d'unes 35.000 tones de fruita i d'horta anualment, amb uns 1.200 treballadors i 250 empreses agràries. Tenim una producció agrària ecològica cada cop més important i des del Consorci el que fem és recolzar amb aquesta agricultura. A través de què? A través de subvencions a la recuperació de terres, a través de recolzament també financer a les associacions de defensa vegetal,
a través també de tot el que són jornades de tipus formatiu i després a través de la recerca aplicada. Actualment hem portat a terme un projecte amb la Fundació Miquel Agustí, amb l'Escola de Turisme de Barcelona, sobre la implantació de noves varietats de bràsiques, aquestes que us deia abans, col, coliflor, etc., i la seva aplicació dintre del que és l'àmbit del parc agrari. El parc agrari, com us deia, fa uns serveis ecosistèmics, és un pulmó verd. Però dintre d'aquest pulmó verd hem de tenir en compte elements importantíssims, com és la qualitat de l'aigua. Des del Consorci, periòdicament fem analítiques de l'estat de l'aigua, que és una característica bàsica i essencial perquè els nostres pagesos i pageses puguin produir adequadament. També estem participant en el marc d'un projecte europeu que es diu Water Protect, que és per avaluar, revisar aquesta qualitat de les aigües dintre del que és el sector agrícola. També el Parc Agrari del Baix Llobregat el que fa és concedir autoritzacions per a l'ús de diverses activitats de lleure, des de curses, etc. I, a més, el que també estem promocionant és el tema de la biodiversitat. Biodiversitat en el sentit de que d'una gestió de fauna, penseu que el Parc Agrari hi ha danys per fauna i des del Consorci també el que es fa és fer una gestió, un control d'aquesta fauna per evitar els danys als pagesos. També s'estan fent projectes d'intentar millorar tot el que és la diversitat en el que són determinades espècies per al control de certes plagues. Per tant, són elements que s'han de tenir en compte dintre del que seria aquesta categoria de pulmó verd, d'intentar que agricultura i medi ambient vagin unides. Pel que fa a ser protagonista de la política alimentària metropolitana, penseu, com us deia abans, que tenim una població, sense comptar la ciutat de Barcelona, de 800.000 habitants aproximadament. Per tant, el Parc Agrari també, a nivell d'estructura, fa anualment arranjament de tot el que són els camins agrícoles, de tot el que són les corredores per on passa l'aigua per als pagesos. També fem manteniment amb uns 250.000 euros aproximadament anuals per la millora de les infraestructures. Vetllem perquè es compleixi la disciplina urbanística. Can Comas també és un centre de visites tècniques i pedagògiques. Anualment, aproximadament rebem unes 60 visites i, com us deia abans, aquest servei de vigilància que anualment fa unes 500 actuacions. Frescor i salut a prop teu. Com potenciem els productes del Parc Agrari? A través de la marca Producte Fresc del Parc Agrari del Baix Llobregat. Actualment hi ha uns 105 pagesos membres. Hem potenciat els mercats de pagès. També tenim una línia de treball amb el Consorci de Turisme per promocionar la restauració de proximitat amb el col·lectiu Sabors de l'Horta del Baix Llobregat, que participen aproximadament 53 restaurants del Baix Llobregat que tenen com a objectiu promocionar el producte que ells utilitzen a nivell d'horta i a nivell de fruita del Parc Agrari del Baix Llobregat. També treballem amb les biblioteques del Baix Llobregat promocionant activitats relacionades amb l'agricultura i l'agricultura i tot el que seria l'alimentació saludable, aquesta alimentació de proximitat que ens ofereix el Parc Agrari del Baix Llobregat. Quins són els reptes que tenim per assolir en un futur immediat i en un futur a mig termini? El primer repte, que és un pilar sectorial, és millorar les infraestructures, concretament la xarxa de camins i concretament la xarxa hídrica. Actualment tenim un canal de la dreta i un canal de l'esquerra, que són els canals de provisió d'aigua per reg, que serien tot el que seria la part de la Vall Baixa fins a Sant Boi i el Prat. Després també les fonts d'abastament d'aigua per als pagesos és a través de tot el que seria la zona del delta a través de pous i corredores i algunes d'elles o algunes d'aquestes infraestructures tenen una certa obsolescència. Una de les tasques que estem fent actualment és reivindicar aquesta millora de la xarxa hídrica que, com bé podeu pensar,
requereix d'unes inversions importantíssimes en quant a finançament. Per altra banda, un altre repte és el de la innovació. La innovació en la diversificació productiva agrícola. En aquest cas, ja us he estat comentant que des del Consorci s'ha fet algun projecte per millorar, per introduir noves varietats. També els pagesos, a través de les ADBs i a través del recolzament ja d'entitats agràries, etc., també estan buscant altres fonts de diversificació productiva. La diversificació i la innovació també en el que són noves formes de gestió agrícola. Aquí, com us comentava, la normativa és molt severa, per tant, també els pagesos cada cop més han de tenir cura de tot el que són aplicacions de fitosanitaris, etc., per control de plagues i, per tant, la gestió que s'ha de fer cada cop ha de ser més novedosa. El tercer punt, i aquí sí que m'agradaria destacar, perquè de fet l'escola d'estiu jo crec que pot ser una plataforma molt interessant per fer present aquesta problemàtica, és que la ciutadania ha de valorar el producte de proximitat i el territori agrari. El Parc Agrari del Baix Llobregat està sotmès a una pressió importantíssima, a una pressió de població. Per tant, és molt necessari que la població que vol gaudir d'aquest espai, ja sigui a nivell de caminades o a nivell d'anar circulant en bicicleta, ha de ser molt respectuós amb les normatives o amb les normes de circulació dintre del parc agrari. Actualment tenim molts problemes vinculats amb aquest ús que es fa dels camins del parc agrari per part, sobretot, de les bicicletes i sobretot en el cas de les bicicletes, que passen sense tenir en compte tota la normativa o totes les recomanacions de circulació que s'estan dient, ja sigui des del Consorci, des dels propis pagesos. Penseu que els camins són camins agrícoles i, per tant, han de passar tractors, han de passar furgonetes per portar el producte a la ciutat, i això s'ha de respectar per part de la ciutadania i s'ha de valorar. Per altra banda, també tenim un element que és molt conflictiu i ha generat debat, que és la relació entre el producte i el preu. Com sabeu, una de les grans reclams dels pagesos són els preus justos. I, per tant, el consumidor del Baix Llobregat, el consumidor que compra producte del Parc Agrari del Baix Llobregat, ha d'incloure aquesta relació. Quart repte, un sector agrari que ha de contribuir a la sostenibilitat del medi ambient, amb mesures de millora de l'eficiència en la mobilitat del transport, incorporació d'energies renovables i gestió de residus. Per aconseguir aquest quart, és necessari que l'administració també faci un gran recolzament. I també és necessari que el sector agrari tingui aquesta percepció de que és un sector estratègic. Per què? Perquè ens proveeix d'un bé que és bàsic per a nosaltres i per a la nostra subsistència. Per tant, el Parc Agrari del Baix Llobregat ha de ser una peça clau de l'abastament alimentari a l'àrea metropolitana de Barcelona. Hem d'aconseguir que els pilars bàsics perquè aquesta activitat continuï s'han de potenciar, s'han de reforçar, s'han de recolzar, que l'administració pública ha de fer un paper important en aquest sentit i que el consumidor, per altra banda, també ha de valorar aquesta pagesia que fa una activitat econòmica que és bàsica, que és importantíssima, tant com a font de generació de producció, com a font de generació d'ocupació i, sobretot, com a font de generació d'un producte que és bàsic per la nostra, com us deia abans, supervivència. 800.000 persones que estem al voltant o que viuen al voltant del Parc Agrari del Baix Llobregat. El Parc Agrari del Baix Llobregat és una vàlua que hem de tenir tots molt present. Gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi semblat interessant aquesta xerrada virtual en aquests moments de distanciament i de Covid que fa que tinguem que fer aquesta escola d'estiu virtualment. Moltes gràcies per la vostra atenció.